Victòria, i ens posam ben enmig del mostrador. Me sento un poc un maniquí ara mateix, Lluna. És normal, això també me passa. Escolta, aquí te veig que van de muntar el que serà aquest mostrador de festes. Aquí no hi falta arena. Quins són els elements un poc que heu triat enguany per les festes? Bueno, pues per una banda volíem posar elements que representen les festes una mica, això ho hem fet amb serena i amb les ferradures que ara les col·locarem. Això mateix, veig aquí ple de ferradures, un símbol 100% de les festes dels nostres pobles. Sí, a més hem aconseguit que siguin de veu, originals, vull dir que ara m'ajudaràs a col·locar-les. Perfecte, i és que Victòria, aquesta és una tenda de roba i complements solidària i sou els qui l'any passat vau guanyar aquest concurs. Amb què vau guanyar? Pues l'any passat un poc, era la primera vegada que participàvem i mos va agradar molt el cartell que havíem fet de festes, que és en James, és un artista d'aquí de Menorca, i bueno, vam voler representar el cartell. El vam desfer, per dir-ho d'alguna manera. I el vau reinterpretar. Exacte, el vam, i el vam fer en 3D, el vam representar en gros i en 3D. M'encanta, no hi ha soc, no hi ha com ser creatiu. I enguany aquestes ferradures, me dius, sí, elements molt nostres. Veig ferradures, per aquí veig les canyes ja preparades per col·locar-les també. Això seria un poc sapitjada, la petjada de la festa, o no? Exacte, vull dir, són elements característics i que representen i que trepitgen bé. Que trepitgen les festes de Gràcia. I això, ara que dic festes de Gràcia, aquí veiem aquest cartell, Victòria, que m'ha semblat una passada, bones festes de Gràcia, i tots aquests que hi ha darrere, amb diguéssim, paraules, expressions, molt de les nostres festes. Sí, sí. Quina xalada, Jaleo, sa banda, és Maon. Escolta, això, aquí hi ha manualitat i feina, molta darrere, o no? Sí, més que res entretingut. Difícil, complicat no ho és, però entretingut sí. Això és el mateix, una mica cercàvem materials que poguéssim reutilitzar per anar una mica a cor... Concordància, no?, amb la tenda. Exacte, a cor amb el projecte i amb la tenda, i vam pensar, bueno, tenim un taller de carpinteria de reinserció laboral, allà teníem les fustes, teníem les claus, i després llanes també de donacions que mos fan. Un momentet, jo vull, Victòria, que t'assembla, Joan, si és company nostre, entra un momentet i vos mostrarem com es fa aquesta manualitat que m'ha semblat una passada. Mira, per aquí vos mostràvem aquesta fusta. Això, de bon sorgeix, Cirec? Bueno, és una mica, sempre me miro un poc d'internet per veure si m'inspiro una mica, i sí que vaig veure que hi havia feines fetes, i després vaig pensar que aprofitar també una mica el llenguatge o les expressions que has dit tu típiques d'aquí de les festes o d'amor, des menorquí, també era algú a fer veure, no?, i a ressaltar. I mira, Victòria, és que és fàcil, fàcil. Aquí amb aquesta fusta, amb aquestes, entenc que després això s'alleva, no? Exacte. Tu primer tens la fusta, escrius la paraula, després vas clavant clavets, resseguint el contorn, després treus el paper i després ho ressegueixes amb la llana. Ho podem veure com ho anaves fent? Clar, això és un poc... Inventiva, pura i dura, o no, Lluna? Hi ha altres opcions, eh? A partir d'aquí després vam veure que també es podia fer al revés, amb negatiu... Vull dir, pots deixar la lletra blanca i tota la resta, per exemple, afilada, pots jugar amb els colors de lletres d'una lletra de cada color. Realment, a partir de fer les primeres, no ho havíem fet mai, doncs vam veure que tenia moltíssim de joc. Tot un món, tot un món. Escolta, hi ha nervis per demà aquest lliurament de premis? Ja et sap, ja se'n suma un poc qui és guanyador o no? Nosaltres no ens han dit res. Nervis, bueno, il·lusió sempre n'hi ha, però el que dèiem era quedar contents nosaltres amb el resultat. Clar que sí. Sobretot això. Així aquesta tenda, és bo. I la gent que la conegui, i que ja, com que vam guanyar l'any passat, hi ha gent que ve a posta a veure-lo. Que bo. I més que res que quedin contents. Doncs moltíssimes gràcies, Lluna. Molt bones festes, te deixo aquí acabant. I és que demà de matí hi ha aquest lliurament i ho ha d'acabar sí o sí. Sí o sí. Victòria, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres, gràcies a tu, Sílvia. A veure si hi ha sort. La veritat és que s'ho han treballat i molt, eh?